Iniciam un nou Aran en podcast, un podcast que sembla que tu estem vaig a dir de so de mateix, més jo crec que avui t'ha pla diferent perquè parlarem de mia persona que les persones se puguen orientar o que puguen estar conscientes de la magnitud de la qüestió. Parlarem de mia persona que ell d'Estats Units, a començar, ell nord-americana. Més, eret per motiu per quan l'entrevistarem, no i que sigui, òbviament, ni americà, ni nord-americà, etc. I que Ryan Furness, que ell és el nostre convidat d'avui de podcast, ha estat la persona que, entre altres qüestions, ha elaborat un diccionari anglès-aranès en tot estudiar la nostra llengua i que ell, doncs, ara mateix setiat amb nosaltres i que le podem saludar. Ryan, com estàs? Bon dia. Bon dia. Com estem insistim, a més, tu que vius als Estats Units, ja sabets que hagués ara en podcast le podets consumir autant en maitín, en la tarda, en la net o en la maitiada, que qui saps, ja veu que no se pot dormir tas 4-5 de la maitiada, doncs le pot consumir. Ryan, primer de tot, i abans, òbviament, d'entrar en matèria, d'on és? Soc de Minnesota, de Minneapolis. Ara he de morir en Portland, Oregon, que hi ha a la costa oest, no? Al camp de Seattle, d'aquesta zona que s'ha dit Pacific Northwest. No? Més era mia família, també era mia illa grana i viuen encara en Minnesota. I a la vegada, se me pots dir de guaire hores més o menys ja de diferència horària? De Minnesota 7 i de Portland 9 hores de diferència. A la vegada t'ajudo justament aquestes causes audiovisuals aprendre o escoltar notícies de ciutadans en xarxa, no? en hilat social, perquè, clar, no puc seguir les causes en directe, evidentment, per canvi d'horari. Que era qüestió que també vull aclarar, mencionar, si hi ha incidència ahí, explicar que Ryan Furness venguec a G, a Vall d'Aran. Aquesta conversa ha estat enregistrada a principis de mes d'abril, mitjans de mes d'abril. Ja serà més endavant. Era gent, vull que entengui que Ryan arribec a G dels Estats Units et prou bé. Un jet lag de la hòstia. Ella, si us sentiat amb nosaltres, no s'ha cansat. Aquests viatges com senten a cos? A més, ja no són que cos, sinó que també et servet, no és el típic de me'n vau, que menti, imagina't que de la Vall d'Aran aquí a Barcelona, permetin exemple, hi haguessin naures. Donc, esses naures arribes, me seguissis parlant en idioma català o castellà que és habituat a parlar. Més tu en els Estats Units, que no has contacte, o l'eu no has contacte amb degú d'araneso parlant, i arribes així, te setien en a taula, darrer, davant de dir roll-ups a tau gran i de consell deia paraula WEC, i a parlar d'en Ju. I a parlar. És cert que just me costa quan els primers dies de tornada en a Vall d'Aran, just me costa un xinyalet adaptar-me, no? Tornar a adaptar-me a l'horari, a la llengua, a tot. No? I a la vegada porti menys de 24 hores en a Vall d'Aran. Què tal? No, ben. Me cau dir de Ryan que a despiet que portes això són que 24 hores, parles molt bé. No, ja s'hagi de... No? En casa també, com diria abans. És en avió? Pensant ja en aranès o no? Perquè dieu te metes en avió i dius, jo o comenci a pensar ja en aranès o me va a fotre i a patacar d'això, són que en arribar. És cert que també llegir causetes en hilat social, per exemple, no? Llegir les notícies o escoltar detall d'àudio o veure causa que és, no? T'ajudar-me a adaptar a aquest canvi brutal. Més clar, així un mes ara. Ja portaré... Passaré un mes així a Vall d'Aran, t'hi ha aquests projectes, t'ha tornar a la vida aquesta aranesa, t'ha continuar. Ara seguirem parlant de quin és el motiu principal pel qual tu t'apropes en el territori. Primer, seguint amb el tema de la distància, com vas aportar d'este separat de la teva família i més de poder elaborar aquest projecte personal que vos a mi a terme? Perquè suposo que també dir-ho, no? Tu eres de separat,
Perquè aquí ho que se pregunti, que hem les illes... Dues illes ja són granes. Per exemple, ara era mia grana, que també sigué era que passa que jo he temporada amb nosaltres i ja sigo a Val d'Aran, més de 25 anys. Passava temps en la guarderia de Tredós. I en l'escola Mairau de Tredós. Exacte. I encara era bata. Era. Molt bé. Júlia, s'ha dit Júlia. I Júlia encara era bata d'en Edgar Goll, no? Sí. I era alta, era petita, Cristina, ara se trapa en Japó. Ell professora d'anglès. Jo a escola pública de Japó. I també, clar... Veig que és llengua sul lo vostre. Se ve que més, crec que hi ha causa curiosa, per exemple, de la relació amb les mies illes, que parlen català era sua mai, no? Que és catalana. A la vegada d'am juguen en anglès. I entre elles, en anglès, normalment, si era sua mai, doncs és en català. Més, també, ara en xinyalet de castellà. Més clar, el castellà t'eres, jo la llengua estrangera, no? Que no era la llengua que han parlat ja més en casa, perquè han crescut als Estats Units. I a la vegada era a grana, parla amb accent mexicà, diguéssim. Les paraules, les causes. Era petita, castellà de Siu. I a causa curiosa... I d'on via, creu? Perquè era accent generalment i perquè s'aprèn, no sé, en casa, en escola, aquestes influències s'obtien també pas de temps. Més els dies han estudiat en el mateix entorn, no? Sí, més era petita, ha estudiat en escola, clar, dat que era petita, Cristina ha estudiat en escola en Estats Units, immersió, diguéssim, s'ha dit, no? Immersió en espanyol, amb professors i mestres d'Amèrica Latina. Era grana, no ha estudiat en escola, perquè no ha estudiat gaire en escola. A la vegada, ell era que parla amb accent mexicà o d'Amèrica Latina. Petita, no s'ha agarrat l'accent de Siu i no... Dèieu perquè campe vídeos a través de YouTube dels influencers segurament, en Instagram segueixen multi-influencers, no? De Siu, d'Espanya... No has assajat de parlar l'estudi en aranès per viatge? No, perquè a cap a fin se parlen en català també era mai. Jo penso que... Òbviament, imagini no saber en francès, més si tu sabes català, ben, perquè serà mai el català, ha de saber parlar ben les illes en tenir català, l'aranès no se diferencia, òbviament. Més no hi cau carren, se li dius la paraula cau carren, no que enteneran. Més, si les parles en un context global general, no hi ha tantes dificultats. No, he assistit, clar, nosaltres ja ho hem, era col·lecció, me sembla que s'ha dit, era galera, no? Era Garbera. Garbera, doncs és era Garbera, que la gent que no et sap, que ens escuta també a través de Spotify, que són les petites il·lustracions que ens porteu en escola, a nosaltres també, en Viella, també quan érem en institut, que ens encantaven, perquè són historietes en aranès. Cundes, quers, a la vegada, clar, jo llegia aquestes cundes, no? En taeres. En son moment. Ara ja no tant. No? Per tant, Anna era referència d'aranès de simplement era Garbera. Des de petita. Com arriba Ryan Fornés a Val d'Aran per primer viatge? Ja dit, el titular diu seria com un americà arriba a Val d'Aran. O no sé si arriba abans era americà a Val d'Aran o arriba abans era americà a aranès. Suposo que evidentment era a través de la llengua, no? Perquè estudiava en Barcelona en els anys 90, amb professors, un professor en concret sobre lingüística romànica. I a la vegada, l'agents d'aquesta assignatura, nosaltres estudiarem les llengües petites romàniques. Les minoritàries. Les minoritàries, en gallec, no? Aragonès, benasquès, mirandès, totes, no? I a la vegada també Gesec aranès, el cas de l'aranès. I com que era tan a prop en termes de distància de Barcelona, a la vaig decidir un viatge també de conèixer a primera mà. No? Era llengua aranesa. Quin any sigui aquest? 2000. En el 2000. Sí. Per tant, tu digueres, ses maies digueren que eren de G de 2000 s'acabaven, no s'ha acabat?
vau a descobrir més el món. Exacte. Vau a veure era Val d'Aran se realment se parla aranès. Se realment hi tan minoritzat. Exacte. Era tau, no? Que quan pugé, clar, coneixia, era gent del Consell en son moment, i també del centre de recursos com Frederic Vergés, i a l'Avets, des de l'Avets ja he creat aquest hilat d'amics, no? D'amistat, i tu estem... Clar, jo passé molts anys sense tornar. Ella dit, comencé així diguéssim, estudié aranès, i després pugé a el projecte aquest primer que era el primer diccionari anglès-aranès, publicarem el diccionari i després torné als Estats Units i me passé, no sé, dieu 15 anys, no? 15 anys sense tornar a Catalunya o a Aran. I a la vegada quan passé que era el Covid, decidí tornar a Val d'Aran a reprendre, diguéssim, els projectes que avui he començat. A veure, té una carrera, imagina que de filologia. Filologia lingüística. Per això entenc que estudieu les llengües de tot acrò. Estudiaràs aranès, també? O segen mensius a aranès i dempius vengueres a siu descobriris la llengua i digueres vull caucarren o vull aprendre la llengua? Suposo que pugé i veig dir un buet, s'ha dit, no? Un hueco. No? Un vacío, un huet. Sí, i a causa que en recursi t'aprene aranès, t'ajuda que volia aprendre aranès, me mancava recursi. Però decidí un diccionari, no? Anglès-aranès. T'ajudar-me. Per tant, podríem dir que tu has aprenut aranès de forma autodidacta? Sí. I a dir, a base tu d'introduir paraules en ton propi diccionari, exacte. Com aprenents la llengua? Exacte. Clar, però després, a nivell, jo pensi, jo també pugui això, pugui en diccionari aranès-xinès, i me quedi tan ample, més a tu te cau com a construir oracions, estens i verbaus, totes aquestes causes. No pensi que sigui tan fàcil com a copi, enganxi, a tota l'estona de més muts en aquest diccionari ja he aprenut la llengua. Sí, a base de català també m'ha ajudat força, evidentment, no? Les frases, era forma d'oracions, més, clar, és resum que me costà força trapar autorrecursi, no? Substitut des dels Estats Units, no? O inclús des de Barcelona. Hi havia llibre de text en aranès que també agarré, compré, no? T'ajudar-me un xanelet més clar en aquest... Clar, perquè pensi, jo ho he dit, actualment o cauem cursi d'aranès online, que se pot, si tu volessis, encara que em sembla que hagi molt bon nivell, podries ser nivell seguint o bé dius, no sé, quin nivell has? Has fet nivell certificat? No jamais. Ni català, no de català ni d'aranès, ni de castellà. Bé, més en tot cas, has molt bon nivell d'aranès parlat. Abans no existien aquestes tecnologies de poder connectar-te a classe en aranès, ara que hauries aquesta possibilitat, més clar, avui es devia a Val d'Aran, s'hagi de cercar els màxims recursos possibles en poder portar de l'Estat als Estats Units, aquí aprene. On te queda, aquesta motivació de dempius de tornar de Val d'Aran, seguir pendent tot aquells anys posteriors i dir, me vaig a metre en sèrio de mera llengua perquè vull això. Quines eren les teves motivacions? Aquesta motivació vien de... Suposo que ara que això que diuen en anglès s'ha dit empty nester. Empty nester vol dir que has els ills d'hora de casa, no? Sí. I que te pots... El que s'ha dit en castellà, el síndrome del nido vacío, no? Sí, a causa tau que no has aquesta mateixa responsabilitat de família, diguéssim, de cuidar de nens, no? A la vegada, clar, el moment aquest decidir tornar als estudis, clar, era nau a resum, diguéssim, de tornar a Val d'Aran, ha estat o ha sigut això de tornar a el doctorat, no? Que havia deixat el doctorat en el moment. A la vegada he tornat ara a reprendre aquest projecte i el doctorat se tracta de causes aranès. Substitut la qüestió de la llengua en sentit de
era normativització o normalització de l'aranès. No d'un estudi sociològic o un estudi històric, sinó realment és qüestions que jo com a elaborador de diccionaris, no, de projectes lèxics, que hi ha dubtes, com vosaltres ja heu dubtes de la llengua, no? És causes que gessen, per exemple, com cau dir de rascacielos, no? Skyscraper. Creo en anglès. No, en anglès skyscraper. I en aranès? No vau a dir rascaseus. Ves que hi ha aquest dubte, no, de tostem que, o per exemple ara prompt, no, de la intel·ligència artificial. Com s'ha dit prompt? Però vol dir impremta. No, vol dir que aquesta indicació en català és indicació. I indicació vol dir que és paraules que metes en... No? Era qüestió que metes en AI, no? En la terracrò. Donc és en aranès, prompt, segurament no serà prompt, era paraula anglesa. No? Que em sembla que avui dia era forma de crear paraules noves i simplement agarrar era paraula anglesa. Per tant, diries que també vos aprofundir que un dels objectius és de... Aquest també un treball que s'elabora des d'altres institucions de fixació de la llengua. De fixació de la llengua. El problema, de tornar a un xinyalet, no? El primer problema que avui hi ha amb el diccionari en paper, jo parlo de més de 20 anys, no? El problema era manca de recursos d'elaborar un diccionari el doble de paraules que en sol moment hi havia el petit diccionari de Frederic Vergés. D'ells 7.000 mots. Exacte, 7.000 paraules. I dius, com pugui elaborar un diccionari amb el doble de mots? No? Que avui un llistat de paraules... Que d'on cercau aquelles paraules? I ja diré, clar, perquè si tu dius, vau a revirar un diccionari de català, bueno, de l'aranès, ara-anglès, és un que aquesta referència d'aquest petit diccionari, les altres paraules que elles te les inventaues. Pensaues tu, començaves a consultar per aquí o diries, doncs aquesta tracta d'això. Per això vivia així en Escunyau, no? Clar, al costat de Fico. Al costat de Fico. Anaves a tistar a porta cada dia. Clar, cada dia nosaltres treballàvem en àtic, no? En au, cercant paraules en diccionaris occitans, cercant paraules en diccionaris, jo què sé, francès, de tots els recursos possibles en elaborar, no? De cercar un mot no exacte, més una proposta, diguéssim, de revirada de una paraula anglès que no trapàvem en els textos en aranès. I encara existeix aquest problema. Per això volia tornar a reprendre aquest projecte per resoldre els dubtes que avui en son moment, a part de més de 20 anys, no? Encara existeixen. Això és el problema, no? Que encara existeixen, no hi ha forma, no hi ha manera fàcil de resoldre aquestes qüestions. Tu has elaborat aquest nou diccionari aranès-anglès, que ja hi ha més de 15 o 20 anys que hi ets. Penses que ha ajudat a la persona a millorar en això que veia de la llengua? I a dir de conèixer gent dels Estats Units o anglesoparlants que les ha ajudat? És curiós perquè a viatges o que rebi notícies o correus electrònics de persones interessades en la llengua en diccionari, no? Que me demanen si encara existeix aquest diccionari en paper, on poden comprar, i me sembla que encara se pot més. Jo recomani ara que no compren aquest diccionari perquè hi ha moltes diferències, ha canviat molt, no? Era la llengua en si, i també és propostes que jo ara diria que són més bones en la llengua, no? És decisions que prenia en un moment, ara canviaria. No? Canviaria jo la decisió, no? Lèxica en aquest cas. Ara veig, però crec que avui dia, de més projectes que hem en ment o que vam elaborant, el format digital són que no serà en paper. Perquè, clar, també el format digital pot anar canviant causes. Si ja veus que hi ha un problema i un error, pots
corregir aquesta error en línia. No te cau tornar. No? Que per ser Ryan, a veure, tu ara que és en Val d'Aran, que has arribat a poc, què és el primer que és quan tu arribes a Siu? Què és qui? Vas a veure a Fico? No, bueno, aquest de menjador, no? Més, també tota una immersió, no, en la llengua quan parli amb gent que ha aquesta forma de parlar, de mantenir una llengua culta, diguéssim, no? Hi ha altra manera de parlar i d'entendre, no? Era aranès. Ves moltes diferències entre era aranès que pugui parlar ju, el que parli Fico, el que parli a persona de més gran edat o el que pot arribar a parlar a persona més joana? Has vist aquesta evolució o diferència en l'hora de parlar? Si us causes, per exemple, era article la, no? Que m'ha saltat un senyalet la, no? La veigui o la no sé què. No, la en lloc de... En comptes d'era. En comptes d'era, exacte. Que ha canviat, no? Força de la gent. Que hi ha gent en ràdio almenys que són... Acro dieu i hi ha influència negativa, no hauria d'estar tau. No hauria d'estar tau, exacte. Com a ser, per exemple, que jo diga, en comptes d'era taula, digui la taula. Exacte. Ui, no, que no... Era gent que vos escolta que sàpien que ell era. Joan que vos escolta que ell era. Sí, no, però crec que aquestes... Això detectes en el Joani. Sí. Un canvi, també hi ha canvis, per exemple, en sintaxi, no? En ordre de paraules o paraules que gessen que no sabes com se dits en aranès pots dir la paraula catalana o la paraula castellana tranquil·lament perquè ja sabes que en interlocutor, no? Era persona amb qui parles i ja entén les altres llengües. A la vegada ja pots dir de qual... No? Sí. No, per això hi ha cosa que, entre cometes, excepte la gent grana, que jo crec que hi ha un llenguatge de tota la vida nadiu, molt tècnic, perquè jo crec que la gent grana parla un llenguatge de moltes causes que nosaltres, Joan, i no ho coneixem. Si estut de vocabulari agrari, vocabulari tècnic de mestiers, jo què sé, per exemple, si tu ara te metes en una taula d'aministe i te comença a explicar quines són totes les eines de treball, li metes a vostè i a un joven que estudia en escola, el joven segurament no coneixerà la meitat de les eines de les que treballa. Sí. Això passa amb totes les generacions, suposo, també és americans, no? Però dius, després, era qüestió, si tu a la persona de 70-80 anys o més li comences a parlar d'internet, de noves tecnologies, li dides no sé quantos, que acabes trapant que és aquest equilibri, no? I com aquests jovenis trapen neologismes, noves paraules que al cap i a la fi que s'acaben introduint en la societat per H o per B. Era gent grana que encara manté és tot aquest vocabulari, tot aquest lèxic de la seva època. Però suposo que és normal, no? Era evolució de la llengua. Sí, suposo que també pensi com jo, en aquest projecte que jo vau elaborant, també vull involucrar a la gent de Siu, no? No és que, clar, un americà que ha diccionaris causes lèxics, a la vegada, però sense cooperació, sense remuneració. Exacte. Home, me cau tornar a Siu a parlar amb la gent, a veure si hi ha canvis en la llengua, a veure quins canvis, no? I a la vegada elaborar a base de, no tostem de causes que s'he dit, per exemple, si diuen en carrer, no he parlat de correcte i incorrecte, sinó com ha evolucionat la llengua, no? Com diries abans. Com ha evolucionat i quines causes mos cau mete en una causa com un diccionari. Metem, per exemple, vaso o beire. Tu també era qüestió, no? O causes d'aquestes. Tu ja sabes quina era correcta. Evidentment. Més clar, era gent dits de tota la vida, dient de vaso. Si dits, s'escriu amb dues esses. Jo he parlat ben aranesa. És correcte dia o, depenent de criteri, no? Jo, per exemple, dic beire, però perquè és cert que sona diferent, perquè clar, si tu penses en un beire, jo penses més en un beire, en ampolla que hi de beire. Més no penses que hi ha un vaso. No sé, bueno, aquestes són les causes que tu parles precisament de la famosa fixació de la llengua i que són les dites que jo crec que tots estem seguint també generació darrere generació. I així va de la de
dedicat a la llengua i tot això, quines són les teves aficions així en a Valdaran? T'agrada la muntanya? No sé si aquí en Portland o ets nyeu, que et desconeixi totalment. Els Estats Units són que he estat, m'acabo de dir, en Nova York. Era en època que no havia nyeuat, que per ser la Gasana ha nyeuat, no? Aquí força. Força. Clar, so de Minnesota, on nyeu bastant, eret, més ara en Portland, i més leu com Galícia. Si heu estat o ja coneixets era situació en Galícia, el veig plou no? Força, i en hivern també ve viatge en nyeu, més no és gaire comú, no? que nyeu. I ara tu se guardes per a llestra, ara m'estàu assomant en nyeu, i a nyeu. Què te genera de poder veure nyeu? M'encanta. Te rebreme com estar en casa? Sí, m'encanta. Però crec que dieu també, com diries abans, no? Que clar, jo vengui per primer viatge a Tararan, també era llengua, més suposi que eret que siguec o que ell en la muntanya m'ajudec força a aquesta decisió de... A ti t'agrada la natura, la veig? Sí, la veig, sí. Puix tu estem a la muntanya, no? Ara me'n vau, no? De l'entrevista me'n vau a la muntanya a renta 2 horetes o 3 hores. Aquestes són les típiques preguntes que jugues quin test més te la vau ara. Quin és el que més t'agrada de la Valdaran? Jo, clar, com que desconegui força els camins, a la vegada jo agarri el cotxe i me'n vau a nau, baixi de cotxe i camini. Ja està. Agarri un camí, no sé, era gent a viatges me diuen, tu ves per ací o ves a Gessa i després puges, no sé. Però els noms ja desconegui força els noms dels llocs i d'aquestes causes. A la vegada ja me meti en aquest camí i t'anau. A veure, encara aquest dia acabaràs en Barcelona. També. O en Benasc. Bueno, en Benasc és força fàcil, et digui, perquè a cap per a fin era passant de l'Artiga de Lin, que suposo que lo coneixes, no? L'Artiga de Lin. Se t'hi deixes el cotxe en Artiga de Lin, puges a la muntanya que hi ha just enfront, i baixes a aquella muntanya, és en Benasc. Ja. No he dieu en... A veure, ara dieu me tirin triple. Més en 6 hores poses de l'Artiga de Lin en Benasc. Tu dame cotxe, si gesses ara dame cotxe ara mateix, tardes ja hora i mitja. I penses, com pot este que sunque per 4? Però hi ha la gràcia de les muntanyes, no? Que separen els dues vals a tot l'antic de la zona de Benasc, de Llanos de l'Hospital, etc. d'Am, era Valdaran. És curiós, no? És molt curiós, i a més, perquè ja porti temps anant, o sigui, dame un projecte també en Benasc. Jo té diccionari digital de castellà Benasc, o benasquès. Que sabes benasquès? Home, saber... Clar, tu també... Vull dir, podries avui entrevistar en benasquès? No, en benasquès de tot no, més com ell benasquès i un senyalet entre català i aragonès, també amb toc aranès, a la vegada ja pugui mantenir o entenerats també era el benasquès parlat, no? Era qüestió tu també com recursit també ta jo llengua petita que s'ensenyen a l'escola, més sense també no han fixació de llengua, per exemple, no han fixat era normativa. A la vegada escriuen d'una manera diferent que aquest català, per exemple, més se sembla bastant. I gaire idiomes parles, Ryan? No, idiomes no. I tu estem digui que parli anglès, ja està. No, però és una veritat, perquè aranès estàs parlant així, i jo crec que de forma excel·lenta. Gràcies. Tu estem que vengui, no? S'hagi de mantenir aquest nivell. Més costa, ja sabes que... No, però que també t'he dit, perquè ara has dit, per exemple, de mantenir, vull dir que places molt bé les accentuacions a una andena. Vull dir que... Creu de la ràdio. Jo, tu estem, no? Escoltir a la ràdio t'ajudar-me, no? Perquè no, en els Estats Units no hi ha recurs. Tant escoltes els nostres companys, a José Badia, Sofia, José Antonio Bruna, quan hi era. Escoltau també a Lisa? A Lisa Escala, també. Per tant, m'escoltau a Ju? Sí. Bueno. Com que a Ju no m'ho és de gaire casa, que jo tampoc no soy eminència. Ara en podcast, l'has escoltat bé viatge? Ara he vist que hi ha aquest nou projecte que me sembla força bé, no? Que ja ho té... Ja ho té punt d'en guarda? Punt d'en guarda, que nosaltres diem avenida.
un avenue, no? En anglès, que no hi ha avinguda. No. Hi havia, no? També hi ha altra perspectiva de la situació en Aran o des persones més leu, no? Des persones o araneses o americanes o qui sigui. Sus era situació en la Val d'Aran. Situació, digui, no són que de la llengua, sinó també de la societat, no? En la qual viuen tutti. I, clar, els canvis que hem viscut tutti, que són diferents, no? Que hem viscut aquests canvis actuals. Evidentment, no parlarem de política, de moment, política americana, perquè ja... És complicat, no? Serà... No. També te deia causa, era política espanyola, tampoc te penses que igual era molt millor. No, però crec que jo, de política, sempre dic que sóc suís, en sentit neutre, no? Que no m'agrada metre-me en política perquè no. No va haver pena, no? Aquí en els Estats Units. No. Però aquí en els Estats Units, Ryan, jo també me vull metre en política, més ja que t'has diu, se considera que si tu és d'un costat és contraraute? Vull dir, te guarda malament la gent si és republicà o és demòcrata? És curiós que ha canviat força aquest sentit de costats, com se diu, bàndols, no? Sí, era que era dreta, generalment. I a la vegada ha canviat en els darrers 20 anys, dieu, o 15 anys, més leu, d'un sentit personal que també he lligat amb un partit polític. Ella dit, quan jo a causa les notícies d'un partit, t'has de defendre aquesta posició o aquest pensament o aquest dit com si, no sé... Sí, com si tenés era veritat. No acabi d'entendre que, clar, tu t'hi personal. No entenes el seguidorisme que sé a tot. No, perquè, clar, a cap i la fi... A cap i la fin, sí. A cap i la fin, per exemple, clar, tot hi normalment hi ha, diria jo, hi ha un 80% de la gent que nosaltres estaríem d'acord, no? Per exemple, amb això que volem com a societat. Després hi ha un 10% en cada... No? Que tots temps són votants fluctuants. Sí, o extrems, dieu, no? Extrems en sentit de dretes i d'esquerra, no? A la vegada, jo crec que ara la política americana, substitut, ha dividit la societat americana d'una manera bestial. Més això també està succeint, jo crec. Això també, en els darrers 15 anys, jo també he notat com hi ha polarització de la societat. Tampoc ho d'am jo o contra jo, més quan són aquells moments de tensió política en la qual t'estàs jugant les castanyes, aquí hi ha molta fricció, ja se ve mau ambient, però no agrada. No, perquè suposo que no ho parli pas gaire de la política. Ben que és, escolta, parlant d'una cosa que m'agrada més a jo, que hi era gastronomia. Ja, era gastronomia. Me cau dir que jo no soc molt fan de la gastronomia americana. Ja, jo tampoc, perquè soc vegetarià. La qüestió és un problema molt gran en els Estats Units, En qualsevol, clar, et digui perquè elementalment això que ho hem vist o era perspectiva des d'Espanya o era perspectiva que jo no vau a generalitzar a Espanya, és que als Estats Units se mengen hamburgueses, frankfurts, trues, en fi, que no hi ha dieta saludable. Que va. Que dieu era la meva perspectiva. També vull que m'il·lustres tu a veure si realment hi ha tau, que la gent està menjant cada dia costillars de búfalo o no. No, suposo que la dieta americana no sembla força saludable, no? Que, per exemple, hi ha força causes processades, no? Que diuen que no hi ha gaires causes com fresques, no? Hi ha viatges costes. Però dius quilòmetre zero. Exacte, també, però sí, exacte, de quilòmetre zero, però també de fruits... Que siguin de guard. Siguin de guard. La gent menja força de causes congelades, no com peix fresc. Però, per exemple, als supermercats hi ha causes de guard. És a dir, tu, per exemple, no vau a metre noms de supermercats en Val d'Aran, més hi ha 4 o 5. En Viella, concretament, si tu vas estar inaparador d'aquests 4 o 5, ves les amanides, ves les cebes, ves carrotes, etc. Ell
suposadament, de quart. Aquí no hi ha acro? No, s'assemblen força. És supermercats d'aquí que és dels Estats Units, també. No, s'assemblen. El problema que també hi ha era, per exemple, on vas a cercar chips, patates. Patates i Tries, perdó. Hi ha 20... Ves, ara mateix jo era gambada. Tries. Però no, que, per exemple, hi ha 2 o 3 vegades més de patates, no? Més varietat, més quantitat. Acro en Estats Units. Sí, acro en Estats Units. A la vegada, o vas, per exemple, a cercar aquestes barres, com se diuen, barres de menjar per maitín, no? Barres energètiques. Dides. D'acord. Sí, com si siguessin els snacks aquests, exacte, no? Sí. Per nosaltres, ara, és el que menges per maitín. En lloc d'un és de jugar, no? Menges a croio a barra energètica d'en proteïna, se suposa, no? D'en proteïnes, no? Elevets, clar, no, és saludable de tot, no? Dieu quan vas a la muntanya i agarres jo a barra d'aquestes, no? Que t'acaba de dar més d'energia. Exacte, inxinelet d'energia. No t'ha canviat no menjar és de jugar, sinó menjar en lloc d'un bon és de jugar, menges sucre. Tampoc és bon. No? Tio és vegetarià per decisió pròpia? Va corregir. Òbviament és vegetarià per decisió pròpia. Més vull dir ell en pensament pramo que has hagut vera conscienciació particular per aquest escenari concret o ell simplement perquè consideres que és més saludable? Ell és una pregunta que m'he dit. Clar, ell és una pregunta normal, no? T'ajudo, per exemple, en els Estats Units també la gent me pregunten tu estem, per què, no? Per què d'este vegetarià? Clar, que ho te deuen de guardar molt malament, Clar, no, però clar... Sí, perquè se menja molta carn. Tu vas estar en restaurant, tu t'es munt demanant-se carn, et dius, vull amanida de dijous, jo què sé, agüets boniato, per dir que carn natau. No, i clar, siguec força difícil quan passe. Clar, 25 anys ací en Espanya o Catalunya, era força difícil trapar restaurants vegetarians, no? Això porta més de 30 anys sent vegetarià. A la vegada, quan passé temps així, era força difícil. Havia de demanar, per exemple, un plat d'espaguetis sense res, no? Un plat d'espaguetis, no? Era gent quan bueno, amb tomata. Amb tomata, exacte. O dieu... Bueno, més que vos. No, sí, està bé. No, suposo que no hi ha política expressament... No hi perquè és en apaties en les bèsties, etc. No. Hi ha decisió tia pròpia de salut. Sí, jo abans menjava com un bon americà, en sentit de carn, de McDonald's, de Coca-Cola, cada dia. Quan has dit com a un bon americà, a què te referisses? Com a un americà de ben, d'agasti de saludable, no? D'aquest sentit que... Un americà d'agasti que t'hi que són de postau, no? De metxapeu... Sí. Futbol americà, no? Menges no? Saludable. I a la vegada jo decidí no menjar a tau. I a la vegada era una decisió difícil. Difícil més, hi havia amics en un moment que menjaven també d'aquesta manera, o menjaven saludablement, no? Amb causes de guard, de tot. I vaig decidir no tornar a menjar carn, però no hi ni per les bèsties ni per res, a part de... Ara ja porti més de 30 anys. Simplement és ella, creu, no? Sí. I així de la Val d'Aran, quin plat que més t'agrada? Perquè suposo que així ho vies, òbviament, que s'és més gaudisses de la gastronomia. Si no ho hem marques com les que tu has dit, que no vull metre marques, més marques d'hamburguesa molt famoses, més... Què t'agrada menjar, Siu? És difícil, que era olla aranesa... Adela de quart, traguem el quart. Era olla aranesa sense carn, home, és possible, més és difícil trapar. Clar, però la olla aranesa... Però tu, per exemple, series capaç de menjar-te i a sopa que sabes que ha estat burida, codinada, de més productes, més que tempis no te les has de menjar físicament? A croa i ok, tati? Sí, jo no hi ha cap de problema. El que no vos he menjat és tros de carn. No, el trossi ja me costa. M'està de sabó o... Sí,
hi ha gent vegetariana que no pot o no vol menjar sopa o que no vol menjar causes d'aquest gust. Jo no... Per tant, era olla la pots gustar ben a nivell de gust de la sensació de que ha estat ben burida, més després a l'hora de menjar, doncs que te traiguen era l'anguissa, que te traiguen que és la part de porc que pugui haver, etc. Urmatxe, clar, molt d'urmatxe, també és un plat, clar, hi ha causa que és i que mengi força, no? Així ho en diverses urmatgeries, et sabes? Sí, així ho a Valdaran. Vera marca o vera urmatxe propi, no?, de Siu. També meu, també he vist meu de Siu. De Garós. De Garós, exacte. No, plat típic aranès que no hi hagi carn, home, costa, no? Si no... Sí, és difícil. Ja me sembla bé, era olla. Per cert, Ryan, encara que ha estat tota la conversació enfocada a l'aranès, tu estem acostumam a dedicar un que és la que ho dius 3 minuts del nostre espai a ella petita diagnosi o què pense convidat que se podria potenciar a nostra llengua. I que has vengut així precisament a estudiar-la, què podem? Clar, era qüestió d'ajut era involucració de la gent, no? Era en projecte global, digui, no? En projecte de mantenir la llengua, de causes sus aranès, en aranès, no? Aquest tipus de podcast aquest, no? De contingut en aranès, de contingut en hilat social, després, clar, és menys projectes ara de crear lèxics, de crear diccionaris, de crear conjugadors, i després també hi haurà aquest projecte gran, no? Que en ment, també en actualitat, de si poc, 2 o 3 mesos, i pensi, hi haurà un lloc de cercar recursos, substitut lèxics, per exemple, de reperberis o de terminologia nova o terminologia jurídica o de salut, més jo tornem a aquesta idea d'involucrar a la gent, no? A participar també en projectes. Vols que siguin partícips de tot projecte, que ells siguin és que són capables d'impulsar, elaborar aquests reperberis o aquests diccionaris o que sigui que quede reflexió. Sí, exemple, per exemple, en aquest mot de prompt, com hem de dir aquesta... Sí, com, no? Serà indicació, serà instrucció, serà quina paraula ell. A la vegada parlam amb la gent a veure què dir d'en-hi, no? I a veure, decidim entre tutti, dieu, sí que hi ha institució, hi ha l'acadèmia, hi ha el consell, hi ha més, també, jo crec que també és molt important avui aquesta participació de la comunitat, no? Aranesa, i no decidir les causes substitut des d'hora, no? Com una persona americana, sinó també la gens de la Val d'Aran involucrar a la gent en tot el projecte. En aquest sentit. Doncs l'heu arribat a la fin. Ara vam a un petit test, Ryan. Per exemple, jo te digui ara mateix Minnesota o Portland, què t'agrada més? En què penses? Minnesota. Minnesota o era Val d'Aran? Estàs jugant en casa, eh? Bueno, d'hora de casa se te consideres de Minnesota, però estàs jugant ara sí, eh? Ja. No, suposo que per creure que era vida muntada d'aquesta manera de tornar a Siu 2 o 3 cops a l'any, no? I passi un mes, 2 mesos, encara no, 3 mesos més, a la tardor també tornaré a passar a creure 2 mesos. Crec que avui 2 vides. Ja m'han demanat per viatge, no? A on te sentes com a casa, no? I clar, les cases t'ajuden, ballen, no? Bueno, sí, dansen o se butgen, sí. Se butgen, exacte. A la vegada, ja, quan so a Siu, so força content, no? De ser a la muntanya o de ser a prendre un cafè amb els amics que a Siu a Val d'Aran. Més també so força content en casa en Estats Units, no? Que de mera família, Te va a veure ara preguntar, te ves viuen a Siu 9 dels mesos edius en Estats Units? És possible, en el futur, no? Depenent de força causes, més com que hi ha empresa ara Siu a Val d'Aran, bueno, en Catalunya, aquesta empresa mia, que és plaçada a Siu,
en Catalunya. A la vez, era idea, dieu, això, no?, de portar aquesta vida. Quin és ton plat vegetarian favorit? Pizza. Vegetariana. I què portaria? Sí, portaria bròquil, coliflor, bueno, era mateixa pizza, no. Més normalment pineapple, pinya. Això ja me sap greu dir-te què, però la gent que se demana pizza d'en pinya no hi ven guida si ho hagués podcast a tauque. No, en Itàlia tampoc. Per exemple, era pizza de pernil d'en pinya. Sí, exacte. Hawaiana, la hawaiana, no? Exacte, que era. Jo vaig sentir i pensar que era gent no hi de fiar, Jo de carxofa. Era carxofa ja també. I tu t'acordes metes aquí o l'hagués de la pizza? M'encanta. Però esto era massa també? O l'agarres con... No, jo és que era massa. Ja veig, ja m'imagino, perquè si és autodidacta t'aprender a nostra llengua. Que, per cert, dius més, era primera, quina era la llengua que més t'agrada parlar? Que no sigui, òbviament, era anglès. Normalment ell era aranès, perquè jo en els Estats Units de practicar, jo és que en la muntanya, en Portland, per exemple, me parli solet. Me parli solet, i després a viatges, quan ja és en camí i ves a altres persones, ara me cau metre jo man en l'orella de semblar que soc parlant en telèfon, no? No sé si com per Bluetooth, no? Perquè no, era gent ja pensarà que soc Yoko. A la veig, però clar, jo parli en veu alta en la muntanya. Era darrere. Evirant també ensenyau era qüestió. Tu que és dels Estats Units, quin és el lloc no turístic que penses que ha molt de valor i que la gent no visite, que ve d'Europa? Muntanya. Muntanya és Montana? Montana d'estat, sí, Montana. Vale, l'estat de Montana. Sí. Per quin motiu és espectacular? En muntanya, sense la gent de Colorado, per exemple, que hi ha molta gent, no? En Colorado, en Montana hi ha força muntanya sense la gent, sense turisme massiu. Un plat no vegetarian que la gent no coneix gaire d'Europa i que podríem menjar? En Montana? En els Estats Units, en general. Home, en Montana especial és testicles de toro. Ah, ben. Bueno, això cau carrent que diden que te genera més força, no?, aquestes causes. Sí, diden. No he provat ja més. Hi ha especialitat per exemple, en estat de Montana. Molt bé. Bueno, aquí ho queda pintat. Ryan, t'he preguntat tot això que volia pendent tota aquesta estona, a tal que se me vols demanar això que t'hi vulgues, doncs seré encantat de contestar-te. Suposo que ja des l'any 2020, que portava també temps en la ràdio, jo escoltava els podcasts, no? Amb tu com a entrevistador. I a la vegada que porta de tu a aquesta feina, aquest treball, no? Que per quin motiu me volia dedicar a comunicació, te referisses? Doncs perquè jo, la veritat, és que des de tus temps, des de ben jovent, he parlat molt en casa, me metia davant jo volia de petit, que s'haguessin narradors de televisió, d'esports, de futbol, que són molt famosos per així, que les escutes, etc. Més, per qüestions de la vida, òbviament, no arribes a d'acrò, més saps que vols comunicar, que vols parlar amb les persones, que acabarà fent acrò el que te motiva i que t'omplís. I a la vegada, m'arriba que era possibilitat en l'any 2013 de poder començar formalment a Val d'Aran a través d'Aran Televisió, que no sé si la coneixies, Aran Televisió també. Sí, doncs aquí ho comencen a Aran Televisió, i després en l'any 2018, crec, més o menys, entre en Catalunya Informació en Aranès, dels meus companys José Badia i José Antonio Bruna, comencem amb Maitín d'Aran, que deu que aquest programa que t'hi escuteres, i després per qüestions de la vida professió personals, decidí marxar de la ràdio i iniciar nous projectes. Però sí, vostè m'ha dit molt clar que volia dedicar-me a la comunicació. Sí, suposo que jo també, no? Era comunicació ja per això aprenem llengües, no? De poder comunicar-nos amb... I ho hem molta sort perquè les llengües són una on de riquesa i que també ens ajuda a desenvolupar el cervet i que hi ha pla important. Donc, escolta, Ryan, són que pugui dar-te gràcies per haver vingut a entrar d'aquest espaci d'Aran en podcast, que ja l'escoltaràs, no sé si des d'ací o des de casa o des de ja Portland, més serà un plaer que
que pugues escoltar-lo des de YouTube o des de Spotify, i ben, que vagi molt bé en la vida. Dedica't doncs, a aquests darrers segons en que passes el millor temps possible a Val d'Aran, que vagi molt bé. Gràcies. Molta sort de la tia tesi. Adéu. Espaci ofrit per Consell Generau d'Aran.